Bé, el senyor Dalí el vaig conèixer quan jo treballava per l'Hotel Ritz de Barcelona. I el senyor Dalí, bueno, jo soc un dels xòfers que van servir a la família Dalí, però n'hi havia molts d'altres que també van treballar per ells. I el que de fet més va treballar per ell era en Jesús Tejero, un gran professional, però va tenir dificultats amb els convidats del senyor Dalí. Bueno, els convidats d'aquella època, finals dels anys 60, convidaven a molts hippies i aquests hippies no es rentaven massa i llavors feien bastant de ferum i el xòfer aquest doncs es negava a portar-los al seu cotxe perquè com un gran professional que era portava sempre el cotxe impecable i com aquell qui diu, després de portar els hippies quasi devia portar el cotxe a desinfectar. I a poc el senyor Dalí me'l van donar un dia, jo li vaig tornar a passar en el Jesús, va venir una altra temporada, van fer el mateix i va arribar un moment que el Jesús em va dir, diu, Blai, diu, veig que tu tens molt bona intenció perquè em consideres que sóc el xòfer oficial, diu, però no cal que me'ls passi, quan vingui i te'l passin a tu la consergeria del Ritz, segueix amb ells perquè jo no vull continuar. I així va ser com vaig entrar en contacte i llavors, a partir de llavors, sempre que baixava a Barcelona o es necessitava el cotxe a Púbol o a Portlligar, doncs jo feia els serveis que fos amb la família Dalí, tant amb el senyor Dalí com la senyora Dalí, la Gala. El senyor Dalí era negat pels diners, no portava mai diners, ni una sola pesseta, i sempre que es havia de comprar alguna cosa, que el senyor Dalí ho veies amb algun aparador, allò que estan parats en un semàfor o tal, i em deia, Blai, veu aquest aparador, veu aquest Sant Crist plorós? Diu, doncs, compri-me'l. Molt bé, jo li comprava. Blai, veu aquestes papallones? Compri-me-les. I jo li comprava, i per cert, doncs, molts objectes que hi ha en el museu de Figueres doncs, són comprats per mi. I després presentava la factura l'administrador, el senyor Puignau, que era un home molt honrat i molt maco, era un contratista d'obres de Cadaqués i ell pagava les factures. Quan fèiem serveis per la Gala, normalment ella volia pagar, sí. I era realment divertit perquè la Gala sabia molt com jo era i jo sabia com era la Gala. I fèiem un joc que ella se sentia com ofesa perquè deia que jo li cobrava massa. I jo sabia que ella mateixa no ho creia, això, que li cobrava massa. Hi ha una anècdota molt maca, una d'aquestes vegades que regatejàvem el preu, perquè ella em va saltar de cop i volta, em va dir Blai, quan van veure l'import de la factura, i era una factura llarga, perquè no sé si havien fet una volta per Espanya o anat pel sud i tal, era una factura que pujava bastants diners. Blai, vostè em roba. I jo, esclar, em vaig fer l'ofès i una mica amb raó li vaig dir però senyora Gala, com em pot dir que li robo? No, dona, no, jo no li robo ni li robaré mai. Què vaig haver dit al dir-li dona? Llavors em va saltar i diu, jo no soc dona, jo soc la senyora Dalí. Dic, sí, jo sé que és la senyora Dalí. Dic, però això de dona, dic, ho diem, és una expressió, no és que li digui dona, dic, és una expressió que fem servir en català. Soc la senyora Dalí, ja ho sé que és la senyora Dalí. Després d'aquesta llarga discussió, la cosa s'acabava que sempre preguntava, cada vegada que hi anava, i vostè quants meninos, perquè deia pels nens, deia, quants meninos diu que té? Jo li deia, ja ho sap, senyora Gala, 4 no n'he tingut més. Diu, bueno, doncs 4, doncs tingui.
pam, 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 i llavors resultava que la factura aquesta que li robava, ella hi afegia entre un 15 i un 20% més pels maninos. Durant tota l'estança en l'hospital, a les tardes acostumava a anar allà i sortíem amb la Gala a donar una volta per Barcelona, ja sigui a fer compres o senzillament a portar-la a llocs interessants de Barcelona. I una de les sortides que vam fer, me recordo que va ser la Font d'en Fargues. I després també vam anar, com que estàvem allà a la part alta, la Fundació Puigverd està a la part alta de la ciutat, una altra vegada recordo que vam anar al laberint d'Horta. I el laberint d'Horta, quan va veure aquella gespa que estava plena de trèvols, es va tornar boja. Li va agafar una alegria. Oh, Blai, trèvols! Ella en deia com trèfles o alguna cosa així. Oh, que fantàstic, que fantàstic! I jo no m'ho podia creure, ja la veig assentada a la gespa, buscant trèvols de quatre fulles. I la veritat és que ja l'edat que tenia i tal no hi tenia massa traça, i jo em vaig trobar, recordo que un parell o tres de vegades que vam anar, em vaig trobar 3 o 4. I quan jo en veia un, i jo buscava per un costat i ella per un altre, sempre li deia: senyora Dalí, per allí on vostè busca no en trobarà. Dic, miri, aquí tenen un color groguet, aquests trèvols no estan sans. Vingui allà on te busco jo, que són verds, i segur que tenen més potència i és fàcil que trobem un de 4 fulles. Llavors venia ella cap allà i ja més o menys la feia sentar a prop d'on estava i quan el trobava saltava d'alegria. I quan arribàvem a la clínica, el primer que li deia al senyor Dalí: mira, avui n'he trobat un, I per cert que a Portlligat hi ha uns marcs amb un parell de trèvols emmarcats. Ell ni se n'enterava ni ho sabia si nosaltres menjàvem en els restaurants que els portàvem o no, perquè era despistat. Nosaltres, per prudència i per evitar mals entesos, doncs, quan anàvem amb el senyor Dalí amb els restaurants els millors de Barcelona, no sé, Reno, Quo Vadis, Via Veneto, l'altre que tampoc ja no existeix, la Talaia, doncs no menjàvem els restaurants que menjava ell amb els seus convidats. Quan anàvem amb la senyora Gala posava èmfasis a que mengéssim en el mateix restaurant, i no solament que mengéssim, sinó que deia: i mengi bé, mengi bé. O sigui que això que es diu que la Gala, que si era molt interessada en els diners i d'això, per una part a vegades et regatejava la factura i per l'altra, quan era l'hora de menjar, doncs et deia que mengessis bé. I això no solament passava amb els xofers, sinó passava amb el servei que tenien a Portlligat. Quan a Portlligat es menjava llagosta, tothom menjava llagosta. La Paquita, l'Arturo, tots els que estaven a la casa, el Beà, tots menjaven llagosta, i si no, no es menjava llagosta. El senyor Dalí estava en els Ritz, em cridaven a mi perquè li fes la maleta a la suite real que estava, i que deia que jo li feia molt bé la maleta. Sí. I quan va estar a la clínica també els vaig ajudar a fer les maletes, sí. Que per cert va passar una anècdota bastant graciosa, que la Gala portava un maletí de mà i jo vaig agafar aquest maletí per veure si s'hi havien de posar coses o el que fos, i el vaig obrir, un maletí bastant gran, ple de medicaments, moltes medicines. I entre les medicines vaig veure com un tros de ferro que faria uns 5 centímetres de llarg per un parell d'ample, i vaig dir: què fa aquest tros de ferro aquí? I el vaig agafar, i al agafar-lo pel pes em vaig donar compte de seguida que era un llingot d'or. I esclar, estàvem allà a la clínica fent l'equipatge perquè era l'últim dia que el senyor Dalí ja marxava cap a casa, i llavors li dic: senyora Dalí,
qu'est-ce qu'il passe, qu'est-ce qu'il passe? Dic, ja sap que ell té aquest maletí? Diu, sí, ho sé perfectament, ho tinc ple de medicines, no les toqui. No les toco, dic, però és que hi ha una altra cosa. Què és que hi ha? I llavors ella ja venia i jo portava el llingot de tort a la mà i li passo la seva mà i ella se'l mira, el sospesa una mica i diu, sí, ja sé, diu, és un llingot d'or. Diu, això m'ho va regalar una amiga meva a Rússia, abans de marxar de Rússia. Diu, i ella en tenia muntanyes d'això. L'Artur Caminada era un xicot fantàstic, honrat, fidel, era una bellíssima persona i sí bastant com innocent. I una vegada el senyor Dalí va anar de visita a Púbol i cosa que per anar a Púbol havia de demanar permís primer. I sí, la Gala li havia donat el permís, per tant va anar a visitar Púbol i l'Arturo li feia de Cicerón, li ensenyava el castell de Púbol. Van arribar a una habitació i el comentari del senyor Dalí va ser «Oh, quina llum més maca que té aquesta habitació!» I l'Arturo, amb la seva innocència, diu «Au, doncs, ja ho sap, agafi el cavallet, pinzells i pintura i cap aquí a treballar». Clar, això a la Gala no es veu que no li va agradar gaire, no va dir ni piu, va i li dona un cop de puny a l'Arturo. I l'Arturo es va quedar tan sobtat que no se li va ocórrer altra cosa que anar a la seva habitació, empaquetar la maleta i marxar a peu per la carretera a buscar el tren per anar cap a Port Lligat. Amb aquestes que passen 5 minuts o no sé quin, no gaire temps, i amb aquestes que la Gala crida «Arturo, Arturo, Arturo!» i l'Arturo no apareixia. La Gala va a la Dolors, que era la cuinera de Púbol, li feia els menjars, molt bona cuinera, ara tenen un restaurant molt gran que es diu Restaurant Casa Bosch, i li diu, senyora Dalí, diu, l'Arturo no hi és. Com que no hi és? Diu, sí, diu, ha fet la maleta i se n'ha anat. I com se n'ha anat? Diu, caminant, agafar el tren per anar-se'n cap a Port Lligat. La Gala surt corrents del castell, que agafa carretera enllà i atrapa l'Arturo i s'abracen tots dos plorant com dues magdalenes. Oh, torna, per favor, torna, no m'abandonis. I ja té l'Arturo que gira cua i amb la maleteta, tris-tras, cap a Púbol una altra vegada. A mi m'ha fet sempre molta pena que una persona de tan lluny que venia ella de Rússia i es va afincar aquí i a pesar de que no parlava bé el català o tal, però era molt maca parlant quan parlava, perquè parlava tot barrejat català i francès i anàvem a comprar amb ella i la gent, les dependentes dels comerços que anaven, em deien així d'amagat, quin idioma parla aquesta senyora tan estrany que no se l'entén ni paraula. I jo reia i deia, però si parla català, no se l'entén de res. Bé, el que anàvem de que venia de molt lluny i ella es havia fincat aquí i es havia dedicat molt al senyor Dalí i va ser ella un puntal grandiós per l'èxit posterior que va tenir el Dalí en el món de l'art, a l'univers de l'art, que aleshores es morís, se l'enterrés, on se la va enterrar a Púbol, que havien quedat d'acord que seria la tomba del senyor Dalí i la senyora Dalí. En canvi, el Dalí a última hora va decidir que volia ser enterrat a Figueres i no a Púbol, i tenim a la pobra Gala lluny de Rússia i lluny de tot arreu, enterradeta allà, tota sola. Això és una anècdota que entristeix una mica.